Enguany Artà ha celebrat la primera fira temàtica, on l'esport, l'aventura i el turisme actiu han estat els protagonistes. Jo, antes de tirar-me, pensava que era un poc baix i que no seria molt divertit, però ell m'ha demanat si volia tirar-me ràpid i jo li he dit que sí. I quan m'he tirat ha estat més divertit que el que me pensava. Hem vingut aquí a la Fira d'Artà, que hi ha coses, activitats per nins, i és molt xulo. Vull dir, fa 3 hores que som aquí i se'l passen pipa. Ara volten en bici. L'any passat varen venir, però va fer mal temps, va ploure i no, se varen anul·lar moltes coses. I ara, enguany, està tot bé. Aquí està molt guai, perquè fa voltes i gires, has de girar en el cor, en les cadires giren i no t'has de pegar en les cones i és molt divertit. Jo soc de Carrellada, de Foravila, i he vengut aquí a veure com a jugar. He vengut a jugar perquè m'agrada molt les sèries. Hem vengut a passar el dia a la fira i a veure els al·lots com s'ho passen bé. A més, és un gran dia pels al·lots, perquè poden provar molt d'esports i començar a veure quin tipus d'esport li pot agradar per fer, per practicar, i més que els pares tenim aquesta costum de posar-los, de fer-los fer activitats extraescolars i tenir-los ocupats, així el manco poden veure quin tipus d'activitats els agraden. Nos gusta. Este año hay novedades y parece que sí, los niños se divierten y los animales no pasan calor porque pasaban mucho calor y al menos los niños tienen donde entretenerse. Me gusta, la verdad es que el cambio me ha gustado. Hola, Pere. Digues, m'agrada molt les festes i aquesta fira m'agrada molt. Oh, que sí? Perquè hi ha molt de deport i nosaltres m'agrada molt l'esport i és molt diferent dels altres anys. Hi ha moltes coses per nins i molt bé. Molt bé. Hem vingut a la Fira d'Artà, la Fira Esportiva, i hi ha molt d'esport i m'ho hem passat molt bé. Estan sortint un parell de cans de diferents races i diferents tipus a fer una petita demostració de lo que fan en el club d'Artà d'Agility. Ho havia vist per la tele quasi sempre i la veritat és que està molt bé, troc que és molt guapo veure'ls, ni s'estan disfrutant sobretot. Els comerços d'Artà han sortit al carrer i també s'han pogut veure parades d'artesania i manualitats. Alguns, però, han trobat a faltar la tradicional mostra d'animals. M'agrada molt el que han fet en guany el canvi, però troc pels homes, sobretot, animals, fan pot de falta, m'agrada molt. En els homes veuen una variació d'animals. Per exemple, venia aquell home amb aquella trunja, per dir-ho clar, amb aquell porcellet, tant de xalar com els homes, i jo mateixa, m'ha quedat molt. Me parece perfecto, además es una forma de promocionar todos los establecimientos de aquí de Artà y bueno, y ver todo lo que se hace en este pueblo, que hay cosas súper guapas y bueno, mucha artesanía, no sé. Me parece perfecto, una forma de promocionar el pueblo y bueno, y ya te digo, todas las tiendas.